És important que els donem antitèrmics o analgèsics per millorar el seu estat general. Oferim molts líquids, els líquids fan que el moc sigui més líquid també, se'n passi molt millor, surti amb molta més facilitat i estiguin molt més tranquils. A l'hora d'anar a dormir, sobretot netejar aquests mocs, incorporar una miqueta el capçal del llit fa que els nens respirin millor i estiguin més tranquils i puguin dormir millor tota la nit.